La princesa i el pèsol. Hi havia una vegada un príncep que volia casar-se amb una autèntica princesa. Encara que n'hi havia moltes, el príncep mai sabia distingir si era una autèntica princesa o no. Una nit va arribar una princesa al castell i va dir que ella era una autèntica princesa. Això ho hem de comprovar, va pensar la mare del príncep. Va anar a una habitació, va retirar tots els llençols i tots els matalassos del llit i va col·locar baix del tot un pèsol, el més petit que va trobar. Després va anar a manar a col·locar 20 matalassos un dalt l'altre i després 20 edredons més. En aquell llit havia de dormir la princesa aquella nit. El dia següent li varen preguntar que com havia dormit. Oh, terriblement fatal, va ser la resposta de la princesa. Jo no he pogut dormir en tota la nit. Estava tombada damunt d'una cosa dura i tenc morats per tot el cos. Horrorós. El príncep va comprendre en aquell mateix moment que sí, que es tractava d'una verdadera princesa, una autèntica princesa, ja que ninguna criatura d'aquest món podria haver dormit en aquell llit i ser tan sensible, llevat que no fos una autèntica princesa. I aquell petit pèsol encara el tenen guardat a un museu. Encara el podeu anar a veure. Si és que no l'han robat, esclar. I conte contat, conte acabat. Si no és mentira, serà veritat.